Hola, què tal? Molt bones. Aquí des de Pinta'm, carrer Barcelona 78 de Balaguer. Mira, una de les coses que fem aquí a la botiga, que fem, de fet és una de les nostres especialitats, és imitar colors. En aquest cas, un client ens ha demanat que imitem aquest color, ens ha posat aquí amb aquesta fusta, però és per pintar una xapa. Llavors volen això d'aquí. Llavors nosaltres disposem, a part d'evidentment moltes cartes de colors, tenim el lector aquest que ens serveix per igualar les coses. Llavors, en aquest cas procedeixo senzillament a llegir la zona que m'interessa d'aquí, amb el lector de colors, això em dona una referència i mira, em diu que té dos cartes diferents. Per exemple, aquí me diu una referència que està en aquesta pàgina d'aquí, que és aquesta, i també de la carta nova, que és una altra carta de la pàgina 215, també tindrem una altra equivalència. A la pàgina 215 em diu dos, i llavors nosaltres el que farem és triar quina creiem, ara visualment i humanament, veure quin s'assembla més, i aquest és el que farem. Aquest és l'M133, aquest és una mica més claret, doncs mira, triarem aquest d'aquí. I ara el farem perquè aquest senyor pugui pintar i repassar les coses que ha de fer amb aquest color. Ara farem el coloret amb aquesta pintura mate, perquè el client ha vol mat. La posem cap aquí dalt i la disparem, dosificar. Fixeu-vos com baixa el color, bueno, aquí una miqueta, és imperceptible perquè és molt poca cosa la que porta. Bueno, mira, s'aprecia una miqueta més i ja està. Ara la posarem a la màquina i ja està. Bueno, i ara espera una mica. El color. Vale. Ara, quan fixeu-vos que ara us ensenyaré la mostra, fixeu-vos que ara està una mica més viu, perquè les pintures de moll a sec canvien una mica. Llavors ara farem una mostreta i us l'ensenyo, val? En moll es veurà una mica més clar. Jo no faig servir pinzell de pintor directe, que m'encanta. Ara us ensenyaré l'acabat així una mica més viu, fixeu-vos, i ara el secarem i veureu la diferència, val? Ja està. Ara tornaré a posar una mica de pintura al costat, molla, perquè veu la diferència. Veus, ara sempre sí, aquesta part ja està seca i aquesta està molla encara. Però us vull ensenyar que tal com es va secant i es va semblant més, a quin car li falta no registrarà. Bueno, doncs amics, que sapigueu això, que podem imitar qualsevol color amb aquestes cartes i també amb una mica d'interpretació de l'aparell, i que és una de les coses que més ens agrada, ajudar-vos a que a vegades no hagueu de comprar pintura per pintar tota una peça, un vehicle, una habitació, sinó que a vegades puguem fer el repàs a dient com ve. Som Pinta'm, carrer Barcelona 78, a Balaguer, a prop dels Escolapis, a prop del Solbert. Estem a un lloc que dins de tot podem aparcar. Som dos, us atendrem superbé i podem resoldre qualsevol cosa que se us presenti en tema de pintura. Val? Que vagi molt bé. Fins aviat.